L'Hospital del Mar comença una etapa nova, una etapa que fa veure el futur amb optimisme. L'Hospital del Mar entra en una fase de reconstrucció de tot l'hospital. Això no és una obra que sigui només arquitectònica, això vol dir un funcionament, una manera de plantejar les coses per ser un hospital de referència per als ciutadans, sobretot pels ciutadans. Per això és això dels amics de l'Hospital del Mar. El que volem és apropar l'Hospital del Mar a la gent. Que la gent s'estimi aquest hospital, que el senti ser. La gent de la Ciutat Vella, la gent del litoral, que considerin que aquest és el seu hospital. L'hospital que els ajudarà en tot el que necessitin. Però necessitem també la complicitat de la gent. Nosaltres farem totes aquestes coses, faran aquestes obres, es faran unes maneres de funcionar diferent, però necessitem que la gent s'involucri, que se l'estimi, que l'ajudi, que l'ajudi. No tot ho pot fer l'administració, no tot es pot fer a través de les tarifes que se'ns paguen a l'hospital, sinó que hi ha coses que les hem de fer amb la col·laboració amb la gent. No són només temes econòmics, és temes de voluntat de cooperar, d'ajudar, de fer que aquest hospital sigui l'autèntic referent de ciutat. És un hospital que pot ser un exemple, no només a nivell de la ciutat de Barcelona, sinó a nivell del món. Hi ha pocs hospitals amb aquest tamany i amb la voluntat i amb les ganes que té aquest hospital, amb recerca, siguem punters. Això és el que necessitem i això és el que demanem ajut a tothom.